2036, la tecnosfera cobreix tot el globus i les grans corporacions controlen el planeta. Han colonitzat tots els racons de la vida. Ho saben tot de nosaltres. El seu objectiu? Conèixer el present per poder dirigir el futur i que no hi hagi alternativa. Hi ha, però, un reducte de resistència a aquesta dominació absoluta. L'últim reducte de l'atenció humana. A través seu viatgen altres mons, coneixen altres formes de pensar i raonar, de forma pausada i en profunditat, sense generar les valuoses dades que ens alimenten. La seva essència és immutable, la seva forma i contingut adaptable. Aquest és el seu poder. Per conquerir la seva fortalesa ens cal innovació, tecnologia, connectar-lo a la gran xarxa i fer-lo transparent als nostres ulls i orelles. Posem-li una pantalla. Ha de ser interactiu i que qui llegeixi es perdi la immensitat d'interconnexions i s'admiralli en si mateix. Sí, que s'admirallin. Afegim-li una càmera i no pararan de retratar-se i capturar-ho tot. No pararan de generar dades. I una llanterna, que s'enlluernin de poder fer-ho tot. Però només a través seu, ho ha de poder tot. Han de poder trucar-se. S'explicaran què llegeixen i per què. Comunicar-se és una necessitat insaciable i així coneixerem els seus vincles. Micròfon i altaveu. Que no necessitin res més i que ho puguem saber tot. Ho ha de poder fer tot. Perquè tot això funcioni caldrà electricitat i estar pendent de que no s'apagui mai. Ha d'estar connectat a la xarxa sempre i geolocalitzat. Hem de saber què, quan i on llegeix cadascú. L'objecte és mort. L'objecte és mort, el subjecte inert. Admireu la nostra creació. El dispositiu que marcarà un abans i un després en la història. Svarbuk és el seu nom. Sense wifi, sense plàstics, sense bateria, sense dades, sense presses, sense cobertura, sense vigilància, sense pantalles. Si el mòbil et controla, els llibres són descontrol.